Stronger Peripheries és un projecte Europa Creativa de gran escala que té 14 socis a 10 països i bàsicament una mica reclama com es fa cultura des de les perifèries, enteses no només com un concepte geogràfic, sinó a vegades també social. Per una banda hi ha les coproduccions escèniques, en faran 12 al llarg dels 4 anys de projecte i es treballen en tàndem, agrupant 2 socis que coprodueixen un artista que prové del país d'uns dels socis participants. L'altra línia són activitats de capacitació professional on tècnics municipals i membres de la xarxa poden participar en activitats de formació contínua. Aquest projecte el que ens permet és consolidar la cultura a la nostra ciutat, ens permet créixer a la ciutat a nivell cultural, obrir una finestra al món i sobretot obrir la ment, que jo crec que és una de les coses principals ara, en aquest moment, en el segle XXI, que hem de poder aconseguir a través de la cultura. Mi nombre es Thiago Cadete, yo soy artista que trabaja con diferentes lenguajes, con artes performativas, con el cambio con las artes visuales. Los últimos años he estado haciendo una pesquisa académica más profunda con temas de historia, identidad, origen. Toda la temática de la colonización es algo importante para creación de contenido e imágenes también. El seu treball és un treball sonor on la proposta escènica passa a platea i, en canvi, el públic està a l'escenari. Surgió esta oportunidad de este proyecto europeo, un proyecto entre Portugal y Catalunya. El Sotaterra ve de diversos punts. Tinc un treball previ bastant basat en l'activitat sísmica. És un espectacle que col·labora en 2 grups, la comunitat de Mataró i Cagliari, de Sardenya. Ens ha agradat aquest paral·lelisme d'agafar la nostra eina de treball com el cos i fer aquesta comparació del cos de la Terra amb el cos nostre com a persona, que és el nostre vehicle també, no? I això ens interessava i crec que el projecte en parla una mica aquesta manera de mirar endins d'un mateix, veure el cos com una cova. Dance House is a dance piece started from the idea of mixing music, dance and cooking. This project is selected in the program Stronger Peripheries under the theme of Bridging the Gap. So, bridging the gap between audience and the artist, the outside of the theater and the inside. We arrived to their space of work to see how they are working, what is the culture here, what are the habits, what are the rituals. We found a lot of histories, poetry, rawness, which bring for us inspiration and also ideas to create tributes to workers from this city. I'm thankful to all the partners of Stronger Peripheries. We have the right people in the right time with the right project. Yo me llevo experiencias muy bonitas del proyecto, de hecho no quisiera que termine. Me gusta mucho compartir con las personas y escuchar otras realidades. Eso me ayuda mucho a reflexionar, también ver cómo aportar a las otras personas de alguna manera. Ens hem sentit molt ben acollits, una experiència molt positiva. Ha sigut una experiència molt innovadora, s'ha de viure. Crec que aquesta és una de les finalitats de les expressions artístiques, que és el sacsejar consciències, fer ciutadans i ciutadanes més crítiques, més participatives, més col·laboratives. Ha sigut una experiència molt enriquidora i ja mirant com podem seguir tot aquest camí que hem iniciat amb Stronger Peripheries.